Soc Andreu Martín. Acaba de sortir a la venda el meu llibre Societat Negra. Societat Negra és un dels noms amb què es denomina la principal organització mafiosa xinesa. Aquesta organització, però, és molt més coneguda amb el nom de Tríades. Avui dia, quan Barcelona està rebent més de 5.000 contenidors de Xina al dia, 2 milions de contenidors a l'any. Quan Barcelona ja és ciutat agermanada oficialment amb Shanghai. Quan Barcelona està a punt de convertir-se en el port més important de la Mediterrània per tots els vaixells procedents de l'Orient que arriben a través del canal de Suez. Ens hem de creure que les tríades xineses es mantenen al marge de la nostra ciutat? Només a Hong Kong es calcula que hi ha unes 50 tríades que s'expandeixen per tot el món. París té una brigada de policia antitríades. Londres té una brigada de policia antitríades. Amsterdam té una brigada de policia antitríades. I no n'hi hauria arribat cap fins aquí? Què passa? Que tenim la lepra? Ha vingut la màfia russa, la italiana, la mexicana, però la xinesa no. Per què? Perquè la nostra policia és millor que l'holandesa, o la francesa, o la belga, o la britànica? Societat Negra és un llibre sobre la màfia xinesa. Però aleshores, a què venen els símbols i les imatges que hem barrejat sobre les mares salvadorenyes? Quina relació hi pot haver entre la màfia xinesa i aquestes bandes llatines? Bé, segurament no n'hi ha cap perquè això és una obra de ficció, però llegiu Societat Negra. Jo no crec que la realitat superi a la ficció. Jo estic convençut que tot allò que ens podem imaginar existeix de debò.